Us presentem la col·lecció Pont de Llengua. Són 6 quaderns. Cada quadern va destinat al finalitzar un curs de la primària. Treballarem i repassarem els conceptes bàsics de la llengua de cada curs. Els quaderns de tercer, quart, cinquè i sisè inclouen al mig un solucionari que es pot extreure. Aquests quaderns treballen els continguts curriculars mínims per passar de curs. El nostre objectiu és que l'alumne es pugui incorporar al següent curs ben preparat. Són exercicis perquè pugui treballar l'alumne en autonomia, sense necessitat d'ajuda de ningú.